Anem a fer una cançó de por. De molta por. Dedicada a tots els personatges de por, a tots els espantacriatures, que ara estan dormint en el túnel del temps. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por.